Aquest matí, el setmanari de Directe ha publicat unes informacions relatives a l'espionatge patit per diferents persones, especialment persones vinculades a l'esquerra independentista. Nosaltres podem constatar que aquests seguiments, aquest espionatge s'ha realitzat, s'ha dut a terme, i és per això que ràpidament hem organitzat una roda de premsa davant de la seu del PSOE per assenyalar-los amb ells com a responsables polítics d'aquestes investigacions, d'aquesta intromissió al dret d'aquestes persones que han estat triats estrictament per criteris polítics. Una cosa que nosaltres volem destacar, però, i ho hem dit en aquesta roda de premsa, és que el context en el que es dona aquesta operació és en la perspectiva que té l'Estat espanyol del conjunt del moviment independentista català. És a dir, ells consideren que la nostra capacitat com a poble d'organitzar-nos, de tenir assemblees locals, territorials, organitzacions de tota mena, casals i ateneus per tot el territori, aquesta capacitat nostra de estar organitzats i de respondre a qualsevol agressió és un perill per a l'essència i la continuïtat de l'Estat espanyol. És per això que ells perceben l'independentisme com un fenomen terrorista i sota el terrorisme entenen que cal aplicar-hi qualsevol mitjà. Doncs bé, nosaltres el que hem volgut avui evidenciar, donant la cara a companyes de persones que han estat investigades en aquestes investigacions fins fa poc secretes, és que és precisament aquest potencial el que nosaltres hem de destacar. És que si l'Estat espanyol ens considera nosaltres un perill, tinguem-ho present i traiem pit. Ens n'hem de sentir orgullosos i orgulloses. L'esquerra independentista és un perill per a l'Estat espanyol i nosaltres no ens farem enrere, materialitzarem aquest perill per ells. Més d'hora o més tard, ho farem realitat i nosaltres aconseguirem, al costat de les persones represaliades i al conjunt de tot el nostre poble, la independència i el socialisme pels Països Catalans.